hem fet una fira molt més àmplia de la que teníem per celebrar aquests 25 anys. Un dels aspectes importants és que, i una dada important és que el pressupost, doncs, l'hem més que doblat. Fins sempre destinàvem entre 5 i 6 mil euros de pressupost per la fira, i enguany ja estem cap als 14.000 euros de pressupost per poder celebrar aquests 25 anys de fira d'aquí, de Sant Josep. Són 25 anys de fira Sant Josep, fira tèxtil, 19 anys de la fira de puntaires, i després també la fira de patchwork. Són 12 anys de fira de patchwork. És a dir, vam iniciar el que és patchwork i puntaires, els hem anat iniciant en funció d'aquests 25 anys. I no són 25 anys de fira de patchwork ni de 25 anys de puntaires, sinó que són escalonades. Aquest any, com el programa, doncs és un programa més ampli, més activitats, més oferta, i durarà gairebé una setmana de fira. Evidentment, el dia gran i el dia que hi haurà més activitats serà el diumenge, dia 18, el dia 18 de març, però ja des de l'anterior setmana, cap de setmana, doncs ja hi ha un acte lligat a la fira de tèxtil. El dissabte, dia 10 de març, a la tarda, fem la presentació d'un llibre. Llavors en Josep ja us explicarà una mica el llibre de què es tracta, però per fer-se 5 cèntims, és un llibre relacionat amb el comerç, els oficis i la indústria a Sant Jaume de Llierca, passat i futur. El dimecres, mitja setmana, el dia 14, fem una presentació aquí a aquesta sala d'un escut de patchwork. L'escut és un obsequi, això la Paquita ja us ho comentarà més bé. És un treball que han fet l'Associació de Puntaires, i em sembla que és l'escut del poble, amb grans dimensions. Divendres, dia 16, fem una desfilada de moda, és a dir, desfilada de moda, tema de vestits, tema tèxtil, anem relacionant cada vegada més, doncs, totes aquestes temàtiques, amb l'objectiu d'anar consolidant cada vegada més que la fira tèxtil, doncs, obri el ventall i que sigui àmplia, i sobretot que el referent sigui tot el tema, doncs, tèxtil, tema puntaires, tema treballs, la part més de manual a través del patchwork, val? Que ens volem consolidar a nivell de la província com una fira emmarcat amb aquesta temàtica. Dissabte a la tarda farem la nostra activitat dins del programa a nivell de comarca que s'ha fet a Sena Garrotxa, el que és el programa Chachan, que és un programa que hi hem participat uns ajuntaments d'aquí a la comarca, i l'hem volgut fer també, doncs, que coincidís el dia del que és la setmana de la fira de Sant Josep, i té el nom de Tripula, és el nom de la representació del grup de teatre Ferrés Brothers. És un acte, doncs, que també demanem tota la gent, doncs, evidentment, que vulgui assistir-hi, doncs, a partir de l'1 de març, doncs, que és avui mateix, hi haurà la venda de les entrades. Diumenge, que és el dia gran de la fira, és el dia de la nostra fira, que celebrem aquests 25 anys, i aquest programa, que durarà tot el dia, de matí a tarda, a vespre, doncs, el que hem fet, hem ampliat les activitats i també hem ampliat les seus, els llocs on hi haurà exposicions. Mai es havien fet exposicions a dins de l'església, doncs aquest any hi haurà una exposició a dins de l'església del poble, hi haurà una exposició també a dins de l'edifici El Fil, que és l'edifici sociocultural que vam inaugurar el mes de maig de l'any passat, que és un edifici, doncs, destinat també, pensem, a poder acollir, doncs, espais culturals i espais de fira. Utilitzarem aquest espai, utilitzarem tota la plaça Major, el centre cívic, és a dir, engrandim la fira i la fem extensa a espais diferents del poble que mai s'havien utilitzat, i hem fet com una mica de ruta circular i diferents seus dins del que és el nostre poble. La fira, doncs, evidentment, hi haurà tot el tema de la mostra de puntaires. Un dels actes a destacar aquest any que porta el programa, i jo en qualsevol cas la Paquita també us ho pot explicar més, és que enguany, coincidint amb aquests 25 anys, acollim la trobada general de la província de Girona, gironina, de puntaires. Ja és la 19a trobada de puntaires i la 12a de patchwork. A data d'avui ja són unes 310 puntaires. Aquestes puntaires... 310. 310. A data d'avui,
Aquestes puntaires venen arreu de pertot, principalment de Girona. Aquest any n'hi ha moltes a la província de Barcelona i també venen moltes a la Catalunya Nord, entre Perpinyà, Ceret, Sant Ciprien, Bonpas, i bueno, és una festa que tothom està molt content. Ho farem a la plaça, que perquè al centre cívic cada any hem hagut de tancar unes 240, però aquest any al dir que podíem fer-ho a la plaça, doncs hem donat mànic ample, no hem tancat inscripcions. Com molt bé han dit en Jordi, doncs, hi haurà exposicions a l'església, al FIL, i aquí a l'Ajuntament, que sempre es fa, també es farà un concurs, que hem triat una temàtica de, que fes 40x40, un producte de patchwork. Tot és, serà exposició de patchwork, no sé si hi haurà alguna cosa de punta, perquè les puntaires no tenim gaire res fet d'un any per l'altre, perquè és una cosa que costa molt i vas cada 2 o 3 anys sí que tens coses noves. Després, una altra cosa, doncs, també com deia en Jordi, el dia 14 de març farem entrega de l'escut de Sant Jaume, que hem fet entre totes les puntaires. És, no sé ben bé les mides, si fa 1,5 metres per 1,5 metres, és molt gran, i és per col·locar-la aquí darrere. En una reunió que ara ens està parlant, ell em va expressar el seu desig que s'anava acostant, doncs, aquesta data important del 25 aniversari de la fira, i que volia, doncs, poder-ho plasmar amb una idea d'algú del món del textil, a veure què podien fer, i ell tenia la idea de fer un llibre, no? I a partir d'aquí nosaltres, òbviament, ens va interessar moltíssim la idea, doncs, de poder plasmar, doncs, en un llibre que contés, doncs, a part de l'inici de la fàbrica del Brutau, que va ser l'inici industrial del poble i el desenvolupament com a tal, perquè ja ho sabem que antigament Sant Jaume era Palau de Montagut i estava adherit, doncs, a Montagut, no era municipi, i gràcies a aquest desenvolupament, i pot dir també gràcies a la fàbrica de la Brutau, es va poder ja consolidar com a tal, com a municipi, tant per la seva activitat directa com per la seva activitat indirecta, generant a unes altres empreses i un comerç i una activitat industrial bastant, bastant important. És un llibre, sí, que nosaltres l'hem editat i l'ha escrit en Joan Carreras, però pràcticament autor, es pot dir, autor ha set, autor és tot el poble, perquè sense aquesta part important no hauria set possible. El final que ha sortit, jo crec que és una recopilació molt important de tot aquest teixit, d'aquest industrial, aquesta activitat industrial, sense, òbviament, deixar-nos actualment el poli industrial, que també n'ha parlat en Jordi. Jo crec que està bé mirar enrere de on venim, que ja és un tòpic dir això, però no hem d'oblidar-nos i no podem deixar pas a la modernització i a les noves indústries. És molt important, perquè també s'ha de mirar des del present, mirar, doncs, òbviament, el futur. Malament com un municipi no mira el futur, i crec que el pla de progrés és el futur de Sant Jaume.